cultura, gastronomia, festa, sol, platja, són molts recursos que té Borriana i que vol donar a conèixer així a la Fira Internacional de Turisme de Madrid, una de les més importants del món. M'acompanyen la regidora de Turisme i la regidora de Festes, que es van a resumir en unes poquetes línies quins són els essencials que té Borriana i que està presentant estos dies a Fitur. Primer que res, moltes gràcies per atendre el periòdic. A vosaltres, per convidar-nos. Pues lo que volem presentar en esta edició de Fitur, avui des de Cultura s'han presentat els tres microfestivals que realitzen, que són l'EMAC, el FAC i el Maïs de Gras, i nosaltres el dissabte venim a presentar el que són les Creus de Maig, perquè sí que les falles són conegudes a tot arreu de la Comunitat Valenciana, però esta versant tan nostra, tan de Borriana, que són les Creus de Maig, que se celebren el primer cap de setmana de maig i només se fa a Borriana, a diferència d'altres juntes locals, pense que devien de potenciar-ho i, vamos, en tornem el dissabte amb uns 70 fallers aproximadament a realitzar una Creu de Maig en directe. És la primera vegada que Borriana fa una cosa així, no? Que va poder veure tot el món en què consisteix això de les Creus de Maig, que és tan conegut. Sí, jo pense que des del principi, a part parlant amb Lluïsa com a regidora de Festes, li vaig dir, pense que s'han de conèixer més el que són les Creus de Maig, pense que s'ha de potenciar i aixecar de setmana, a més, des del Plan Estratègic de Turisme s'està lluitant per desestacionalitzar el que és el turisme a Borriana, perquè la platja està ahí, és el nostre bé més preuat, però al cap de l'any se fan moltes més coses. Entonces se va decidir lluitar per les Creus de Maig. Quina millor manera de vindre a Fitur a presentar les Creus de Maig. Li vaig proposar als fallers de fer una creu en directe, me van dir que desembarco. Sí, i desembarco. Però fem una creu com cal, com les coneixem a Borriana, amb la creu, els seus clavells, les seues fonts, els seus atrets, les seues plantes. Pense que és arriscat, però que quedarà molt bé. Segur que sí. I estava parlant vostè de desestacionalitzar. Sí. Teniu una altra iniciativa en marxa? Esteu preparant algo relacionat amb el modernisme, pot ser? Sí, bé, primer que crec que l'aposta que se va fer que per a vindre així a les Creus de Maig i que és algo molt important perquè crec que sí se coneix però no se coneix prou i és algo que tenim que lluitar per a que se conega i que ho abanderem perquè és algo molt particular nostre. A banda, el que estem treballant és per a poder fer un cap de setmana modernista, estem tancant per a potenciar aquesta part de Borriana que crec que no se coneix tampoc suficient i que és algo que hem d'aprofitar del nostre patrimoni per a poder seguir treballant i que se conega també aquesta part que potser pues, no és tan coneguda, a banda de la festa, pues, que sàpiguen quin patrimoni tenim a Borriana i potenciar-ho amb el cap de setmana que pròximament pues, ja detallarem un poquet més i vos deixem ahí un poquet en la intriga de com serà i què anem a fer exactament. Sí, jo sí que vull dir que a part de potenciar el que és tot el patrimoni modernista que hi ha en Borriana, també és un homenatge a l'època gloriosa de la taronja en Borriana. Va ser una època de molta expansió, de fer molts diners la gent de Borriana, llavors se van fer molts edificis que pense que val la pena vindre a visitar i que turísticament ha de ser un reclam, llavors és un homenatge a tota aquesta època. Borriana durant... Quasi que m'atreviria a dir-te les dates, però estem ahí durant un cap de setmana i no falta molt, se convertirà, anirem uns anys enrere i se convertirà en la Borriana modernista, tant en indumentària com en gastronomia, com en música. La cosa promete, m'estic recordant d'altres localitats, per exemple, Alcoi té un projecte paregut i durant el cap de setmana va moltíssima gent que inclús se disfracen, la gastronomia, els carrers, tot es transforma, és com si esta creés una altra època. Van per ahí estiros. Sí, van per ahí. Estarà també acompanyada d'exposicions molt interessants. Seran també en diversos llocs de Borriana, sempre d'estil modernista i pense que vos convide el dia que ho presentem tot en més detall, vos convide a vindre i jo pense que és un projecte molt interessant i que a la gent de Borriana segur que li agradarà. Bona pinta té i ens quedem en saber més. De moment ho deixem ahí i ja mos anireu contant. Estem amb moltes ganes de saber. Moltíssimes gràcies per atendre el periòdic i que siga fructífera esta visita en Fitur. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.